Bé, què he de dir jo d'en Jordi Portabella que no hagi dit ja un munt de gent? És una persona que, i crec fermament perquè penso que s'estima molt, moltíssim Barcelona, per tant la coneix moltíssim i té molt clar quina Barcelona vol i quina Barcelona volem totes les persones que el seguim. Vol una Barcelona republicana, vol una Barcelona capital de Catalunya i no una capital de província. Coneix les persones que hi viuen, coneix el que hi ha i si alguna cosa, pel que sigui, no li lliga, busca, investiga i intenta descobrir on és el problema i què hi pot fer i com es pot solucionar i busca les persones del carrer amb qui poder compartir i amb qui poder comparar la idea que ell s'ha pogut fer d'aquell carrer concret, per exemple, i la que tenen les persones que el trepitgen cada dia. És una persona afable, és una persona carinyosa, és una persona simpàtica, sempre et diu alguna cosa. Quan jo li vaig demanar que em dediqués al llibre Històries de Can Fanga, s'hi va estar potser mitja hora, va estar molta estona pensant, molta estona i escrivint, jo pensava, em farà de dedicatòria un altre llibre. I realment, quan la vaig llegir, va ser una dedicatòria feta amb sentiment, no la dedicatòria d'una persona que et signa un llibre perquè li demanes i ja està. Li vaig demanar que me la fes a una amiga que ell no coneix, li vaig dir 4 coses d'aquesta amiga meva i quan li vaig donar a la meva amiga es va posar a plorar de l'emoció que va tenir de veure que una persona que simplement ella vol que sigui representada fos capaç d'escriure coses tan boniques, simplement dient-li 4 coses de Sant Andreu i de la seva catalanitat profunda. Penso que això és garantia perquè ell ens ajudarà i ens representarà millor que cap altre. És l'alcalde, és el meu alcalde, sempre ho ha estat, sempre.